Aquests són els guanyadors del campionat de pàdel i frontenis que es va disputar aquest divendres a la zona esportiva Àster de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest campionat va començar dilluns 24 d'agost i va acabar divendres 28, quan es van disputar les finals de totes les categories. Aquest any el campionat ha comptat amb el doble d'inscrits que l'any anterior. En el cas del pàdel el van jugar 16 parelles masculines, 16 mixtes i 9 de femenines. I el frontenis el van disputar 5 parelles. Aquesta activitat està organitzada pel Patronat Municipal d'Esports i té com a objectiu fomentar l'esport i el lleure. A veure, més aviat és més lleure que una altra cosa, poca competició. A veure, lògicament a tothom li agrada guanyar, però és per passar-s'ho bé. O sigui, són partits, a més, a veure, la gent han sigut partits molt llargs i s'ho han passat bé. No hi ha... Cada vegada anem a més nivell, però de moment competició, competició encara no. El mateix divendres es va fer l'entrega dels premis a 8:45 del vespre al bar Nieto di França. Els guanyadors del frontenis van ser Josep Saladia i Roger Vidal, els campions de pàdel mixte Josefina Revin i Alfredo Resano, les campiones femenines Dulce Rodríguez i Begoña Xau i els campions en categoria masculina Jordi Escardo i Anton Rozas.